Una actuació de vora 90.000 euros que naix dels pressupostos participatius, d'una proposta dels propis ciutadans per a poder millorar l'accessibilitat del carrer i poder crear aparcaments dissuasoris, però també un projecte que està dins del programa dels fondos FEDER, del programa EDUCI, en aquesta línia tan important i per a què estem apostant de recuperar espais, de millorar els carrers, pensant sempre en la ciutadania. Com podeu comprovar, el que hem fet és ampliar els carrers per a que siguin carrers accessibles, carrers transitables per a tots i cadascú dels ciutadans de tots i cadascú dels alcoians i alcoianes, i aquests aparcaments que s'han eliminat al carrer Sant Jaume s'han reubicat al solar que n'hi ha al final del carrer, que són aquestes 15 places que a partir d'avui ja estan disponibles per a tots els veïns. Actuació que també es completa amb la que ja vam fer aquest estiu de millora del pont de Sant Jaume.